actuacions milloraran l'enllumenat públic a diversos punts de la ciutat. Els treballs tenen un pressupost total de prop de 21.000 euros i s'emmarquen dins del programa Terrassa Barris en Marxa. Us ho expliquen en uns moments, abans altres titulars al sumari. La declaració del Vallès Occidental planteja 40 propostes per reindustrialitzar la comarca. Sindicats, ajuntaments, universitats i agents econòmics i socials volen impulsar el creixement econòmic del territori. Demà es farà el sorteig per determinar la composició de les 233 meses per a les municipals del 24 de maig. Una aplicació informàtica determinarà aleatòriament els 2.097 electors que les conformaran. Prodi celebra els Jocs Florals i el concurs de punts de llibre. L'acte forma part del programa del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa. Buscarà davant del Palamós sumar 3 punts per no despenjar-se definitivament del play-off d'ascens. Els de David Pirri estan ara mateix a 2 punts de la quarta posició quan queden 4 jornades pel final. El partit de diumenge serà l'últim per a Víctor Merchant, que abandona el club i podria no ser l'última baixa. L'última jornada de la fase regular a la divisió d'honor d'hoquei herba definirà definitivament les places de la Final Four en categoria masculina. Club Egara i Atleti, que busquen pujar esglaons, al igual que l'Egara femení, que visita el San Pablo Valdeluz. Dins del programa Terrassa Barris en Marxa, l'Ajuntament ha començat aquesta setmana diverses obres de millora de l'enllumenat públic. Els treballs afecten parades d'autobús, zones de petanca, cruïlles, carrers i camps de futbol. Aquesta setmana s'han iniciat 6 actuacions a diferents punts de la ciutat destinades a millorar l'enllumenat públic. S'emmarquen dins del programa d'adequació de l'espai públic Terrassa Barris en Marxa, i està previst que concloguin durant la primera setmana del mes de maig. La primera afecta 4 parades d'autobús ubicades a la Ronda de Ponent, al barri de Poblenou, zona esportiva, i on s'havia detectat un enllumenat deficient. Dins d'aquesta bateria d'actuacions, que s'aniran desenvolupant successivament, també es millorarà la il·luminació de la zona de petanca de Can Boada del Pi, al costat del carrer de les Vinyoles. També s'actuarà a les cruïlles dels carrers d'Atenes i de Calderón de la Barca amb la Ronda de Ponent, al barri de la Maurina. Aquests trams no tenien enllumenat. A més, es col·locaran fins a 5 punts de llum als carrers de Lepant i Guillem de Montanyans, al barri del segle XX. D'altra banda, al camp de futbol de l'encreuament del carrer de Jacint Elias amb l'avinguda del Vallès, també s'ha previst el soterrament del cable que nodreix l'enllumenat d'aquestes instal·lacions del barri de Can Anglada. Finalment, a la Cogullada, al tram de l'avinguda de Joaquim de Sagrera entre Àngel Sallent i Pinto Torres, es col·locaran 6 punts de llum per millorar la intensitat de la il·luminació. Les 5 primeres actuacions han estat encarregades a l'empresa CIM Robatec S.A. i la 6ª a Galitec Desarrollos Tecnológicos S.L. El pressupost total és de prop de 21.000 euros. La nostra comarca, el Vallès Occidental, aporta l'11% del PIB de Catalunya i el 3% de l'Estat espanyol. Amb l'objectiu de millorar aquestes dades, s'ha reactivat la declaració del Vallès cap a la segona reindustrialització. Ajuntaments, universitats i agents socials hi estan implicats. Millorar la xarxa de telecomunicacions i l'eficiència energètica als polígons, crear un fons econòmic per finançar projectes empresarials o adaptar el transport públic a les necessitats reals. Són 3 de les 40 propostes concretes que planteja la declaració del Vallès Occidental cap a la segona reindustrialització. Ara fa un any, els sindicats, Comissions Obreres i UGT iniciaven un procés per intentar aconseguir un ampli consens dins del territori. Es van establir llavors 5 eixos i unes comissions de treball que van diagnosticar la situació i han elaborat les accions. 23 ajuntaments, universitats i agents polítics i socials, fins a comptar 34 actors, han elaborat aquestes propostes i s'han compromès a col·laborar. La manera d'avaluar si ho hem aconseguit o no, per mi, només serà si hem estat capaços de crear condicions perquè es creïn nous llocs de treball. L'atur és el nostre principal enemic i aquesta declaració pot ser i serà una de les nostres eines més potents per combatre l'atur i per guanyar la dura batalla
de la plena ocupació als nostres municipis, al Vallès i a Catalunya. Si d'aquesta crisi tan dura, d'aquesta recessió tan llarga que hem patit, entreguéssim la lliçó que mai més, o que mai durant la nostra vida activa de les generacions presents, mai més no girarem l'esquena a la indústria de Catalunya, ja hi hauria un petit aspecte positiu de tot el patiment que hem tingut al llarg d'aquests anys i que encara tenim avui. La comarca aporta l'11% del producte interior brut de Catalunya i el 3% del de l'Estat espanyol. El 2007 hi havia 5.800 empreses i 97.000 treballadors. El 2014 s'han perdut el 25% de les empreses i el 35% dels llocs de treball. La tercera fase del projecte serà explicar les propostes fora de la comarca i aconseguir incorporar altres organitzacions i entitats al projecte. L'objectiu final és tenir una visió global i planificar la política industrial del Vallès, de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. Representants del món empresarial, econòmic i polític del Vallès s'han reunit aquest matí a la sala de conferències de l'Hotel La Mola per participar en la primera edició del Networking. La trobada, organitzada pel grup editorial responsable del noticiari Newti, ha comptat amb la participació del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, així com de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. Serafí Càzquez, president del grup Newti, ha donat la benvinguda a la sessió del Networking, conduïda pel coach Joan Carles Folia, que ha tingut per objectiu la motivació de l'empresariat vallesà. Més enllà d'analitzar el paper que la comarca té en el món empresarial econòmic, l'acte ha servit per presentar Vallès Econòmic, la darrera publicació engegada pel grup editor. Es tracta d'un suplement que s'encarta una vegada al mes al diari New Time i al diari del Vallès. I allà passem per davant d'una botiga i no sabem per què demà... Demà dissabte es farà el sorteig que determinarà la composició dels membres de les 233 meses electorals que es constituiran per a les eleccions municipals del proper 24 de maig. L'acte tindrà lloc a la sala de govern, a l'Ajuntament, a les 9 del matí i estarà presidit per la tinent d'alcalde de Serveis Generals, Josefina Soler. En aquest sorteig, una aplicació informàtica determinarà aleatòriament els 2.097 electors que seran titulars i suplents a president i vocal de les 233 meses organitzades en 137 seccions i 45 col·legis electorals. El proper dilluns 27 d'abril, la Junta de Govern Local celebrarà una sessió extraordinària a les 9 del matí per aprovar els resultats del sorteig. Convergència i Unió ha denunciat una mala gestió municipal en la petició d'ajudes per les ventades. Segons ha sabut el partit en converses amb la Diputació de Barcelona, l'informe que va enviar l'Ajuntament a aquesta administració per reclamar ajudes per fer front als danys no complia el protocol establert i faltava quantificar les pèrdues en l'àmbit urbà. Segons CiU, el consistori encara pot presentar un nou informe tècnic. Convergència i Unió ha dit que si Terrassa no ha rebut més subvencions per les destrosses ocasionades per les ventades el passat mes de desembre, ha estat per mala gestió de l'Ajuntament de Terrassa. Segons ha sabut el partit en converses amb la Diputació, l'informe que va enviar al consistori a aquesta administració per reclamar ajudes per fer front als danys només detallava les pèrdues en la massa forestal pública. En canvi, feia menció als desperfectes en l'àmbit urbà, però no els quantificava. Aquest fet no complia, han explicat els convergents, el protocol establert per la Diputació de Barcelona a l'hora de demanar ajudes, detallat al butlletí oficial de la Diputació del passat 23 de febrer. Això explicaria, dit CiU, la diferència en les ajudes que ha rebut respecte a altres municipis amb una afectació similar. L'Ajuntament s'ha precipitat. L'Ajuntament s'ha precipitat en aquest atacar per atacar, sense revisar les coses. Què ha fet l'Ajuntament? Abans els diaris, que mirar directament què és el que ha passat. Tota resolució que està al butlletí oficial de la província és d'obligada lectura per qualsevol governant. És a dir, no podem... o ningú pot adduir allò de que no coneixia la norma. Les normes s'han de conèixer per tothom i molt més per un ajuntament que té un equip tècnic prou potent com per estar al dia de tot allò que es publica al BOP. L'Ajuntament de Terrassa va xifrar els desperfectes un mes després de l'episodi en 2.154.000 euros i va demanar a la Generalitat 1 milió d'euros. La Diputació va concedir 94.000 euros d'ajuda a Terrassa i a Sabadell 580.000.
Convergència i Unió ha dit que el protocol per demanar ajudes de la Diputació no estableix cap termini i que, per tant, l'Ajuntament encara podria tornar a presentar un nou informe tècnic. De fet, diuen els nacionalistes que en la reunió de la Comissió d'Urbanisme d'aquest mateix dijous encara no se sabia aquest protocol de la Diputació. Doncs la resposta de l'Ajuntament a aquestes acusacions no s'ha fet esperar. El tinent d'alcalde de Planificació Urbanística, Alfredo Vega, ha admès que l'Ajuntament no va estar al cas dels nous criteris de la Diputació per la concessió d'aquests ajuts per les ventades. Inicialment, l'ens provincial només havia d'atendre els danys en el sòl no urbà, però més endavant va modificar el decret i el va estendre al sòl urbà. Vega s'ha reunit aquesta tarda amb responsables de l'ens provincial i les dues parts han trobat solució al malentès. Dilluns o dimarts que ve, l'Ajuntament també presentarà una sol·licitud complementària atenent als nous criteris i la Diputació s'ha compromès a atendre la sol·licitud. La reunió d'aquesta tarda s'ha celebrat després que l'Ajuntament es queixés per haver rebut menys de 100.000 euros quan, per exemple, Sabadell en rebia 6 vegades més. Alfredo Vega confia que la Diputació concedirà aquests ajuts amb celeritat i es mostra confiat que aquests seran d'una quantia similar a la que ha rebut altres ciutats, com per exemple Sabadell. Que no es va entendre i en un moment donat hi havia informacions que hi havia dues vies, una via que anava per lo que era sòl urbà i una altra lo que era sòl no urbà. Després la Diputació va incloure i ho va publicar també en algun moment, però això no va arribar als tècnics de l'Ajuntament nostre que seguien la línia que en principi doncs, havien parlat a través del Consell Comarcal. Això va generar un equívoc i aquí està l'arrel d'aquesta diferència. Hem pogut aclarir-ho, la veritat és que estic agraït de l'atenció que han rebut i de les explicacions que han rebut. Dilluns o dimarts es prepararà tota la memòria completa d'acord amb això i, evidentment, en els mateixos criteris que han avaluat a tothom ens avalaran a nosaltres i ens donaran la part que ens correspongui a la ciutat. Ciutadans espera entrar per primera vegada a la història a l'Ajuntament de Terrassa i creu que pot arribar a obtenir fins a 5 regidors. La formació política encapçalada a Terrassa per Javier González fa una crida a posar fi a 36 anys de govern socialista a la ciutat i es veu més a l'oposició que pactant amb cap partit per formar govern. Ciutadans confia entrar a l'Ajuntament per primer cop en la seva curta història i fer-ho amb 4 o 5 regidors. Són els suficients, diuen, per poder condicionar el futur govern de la ciutat, sobretot l'elecció de l'alcalde i ser decisius en grans temes. Amb tot, diu el candidat Javier González, es veuen més a l'oposició que formen part de cap govern. Rebutgen totalment a que es rediti el tripartit entre PSC, Esquerra i Iniciativa, ara integrada a Terrassa en Comú. Envoltat d'altres 8 membres de la candidatura, al punt on mor el quart cinturó, Javier González fa una crida a posar fi a 36 anys de govern socialista a qui ha acusat de l'elevat deute municipal que arrossega l'Ajuntament. També volen mobilitzar els terrassencs que no volen votar en unes eleccions locals. Ciutadans aposta per la transparència, la lleialtat institucional, la proximitat amb els terrassencs i la regeneració democràtica. La millora de l'economia local, la gestió del territori i els drets dels ciutadans centraran la seva campanya electoral. Pensamos que es un momento propicio para el cambio. El contexto social, político y económico ayudan a que la gente se replantee las políticas tradicionales y a que formaciones nuevas, como puede ser la nuestra, tengan suficiente espacio para poder expresar cuáles son sus alternativas de gobierno que, de nuestro punto de vista, son viables, realizables y sensatas. És el tercer cop que Ciutadans es presenta a les eleccions municipals, totes tres amb Javier González al capdavant. L'any 2011 van ser la setena força amb el 2,12% dels vots. Per aquesta campanya tenen un pressupost de 6.000 euros, fruit d'aportacions i donatius. Moment ara per als esports, amb Joan Gutiérrez. Ens parlarà de futbol, hoquei i herba, waterpolo i motociclisme. Fins ara. Bona nit. El Terrassa afronta davant del Palamós la primera de les 4 finals abans d'acabar la competició regular. El conjunt de David Pirri no té marge d'error si vol continuar aspirant a jugar la promoció d'ascens, ara a 2 punts. Serà l'últim partit de Víctor Merchan, que abandona el club després de més de 2 mesos sense cobrar. I podria no ser l'últim. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge a l'Olímpic la primera de les 4 finals que li queden. El Palamós posarà a prova l'estat anímic dels de David Pirri, que no poden tornar a ensopegar si volen jugar al play-off d'ascens. Després de la derrota a Vilafranca, els agarencs estan ara a 2 punts de la 4ª posició. El seu favor, però, que depenen d'ells mateixos per jugar la promoció,
ja que s'han d'enfrontar amb Prat i Rubí, que estan per davant a la classificació. Nos enfrentamos a equipos de arriba y ahora el error estas últimas cuatro jornadas se va a pagar muchísimo para cualquier equipo. Yo tengo muchísima fe en estos jugadores, tengo muchísima fe en el equipo y lo más importante y la suerte que tenemos que a los rivales los vamos a tener delante, o sea que la única manera es ir a por ellos y ir a ganarles, entonces no va a haber excusa de que si ellos han ganado su partido dependemos de a terceros, dependemos de nosotros mismos. El Palamós arribarà a Terrassa amb els deures fets. Porta 5 victòries consecutives, l'última amb golejada per 5-1 al Vilassar i ja s'ha assegurat la permanència. Tot i això, David Pirri espera un partit complicat. Es un equipo que a base de esas victorias ha ganado muchísimo en solidez, en confianza y luego aparte ya ha conseguido la ansiada permanencia en la tercera división, cosa que se le puso muy, muy difícil. Bueno, este tipo de partidos son complicados porque juegas ante un equipo que no se juega nada y vendrá totalmente liberado y con ganas de disfrutar de este campo y seguramente nos pondrán las cosas difíciles. Además viene en un buen momento. Por lo tanto, nosotros tenemos mucha más motivación esta para sacar el partido adelante. Aquest serà l'últim partit per a Víctor Merchan, l'home més en forma de la plantilla. El migcampista ha comunicat aquest dijous, quan ha acabat l'entrenament, que abandona el club perquè no pot continuar sense cobrar. Podria no ser l'únic els propers dies. Són baixa Guillem Casasalles per lesió. David Pirri haurà de veure el partit des de la grada per la seva expulsió a Vilafranca. Israel Gómez Hernández serà l'encarregat de dirigir aquest enfrontament, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I en hoquei herba, l'última jornada de la fase regular arriba aquest diumenge amb algunes de les primeres 4 places per definir en el seu ordre. Atenció al partit Club Egara i Club de Campo al Pla del Bonaire, que es podria repetir en una de les semifinals de la Final Four. L'equip femení de l'Egara, per la seva banda, confia en pujar fins al tercer lloc a costa de la Reial Societat. Diumenge es disputa l'última jornada de la fase regular a la Divisió d'Honor d'Hoquei Herba. En categoria masculina, després dels descensos de Hola Seta i Club Deportiu Terrassa, l'únic al·licient és saber l'ordre dels 4 primers classificats, els que disputaran la Final Four pel títol de Lliga a les instal·lacions del Club Egara els propers 2 i 3 de maig. El Polo ja té assegurat el primer lloc, mentre que els altres 3 poden patir canvis. Club de Campo, segon, i Egara, tercer, estan empatats a 27 punts. Tots dos es veuran les cares aquest diumenge al Pla del Bonaire. Qui guanya acabarà segon, mentre que un empat deixaria l'Atlètic quart, fàcil que faci a Sant Sebastià, obligant així els de Roger Pallarols a enfrontar-se al vigent campió. L'Egara ja ha informat dels horaris d'aquesta Final Four. La semifinal entre el primer i el quart es disputarà dissabte a les 3 de la tarda, mentre que l'altra eliminatòria entre el segon i el tercer serà a les 5. La final tindrà lloc el diumenge a 2:15. A la Divisió d'Honor femenina, després dels descensos de Sevilla i Atlètic, l'emoció està en saber l'ordre del tercer i quart classificat que disputaran la Final Four. Club de Campo i Polo tenen assegurats el primer i segon lloc respectivament, per la qual cosa no es veuran les cares en semifinals. Reial Societat, tercer, i Egara, quart, estan separats per només un punt. Si el conjunt d'Adrian Locke vol escalar fins a la tercera posició i així evitar jugar contra el Club de Campo, està obligat a guanyar a domicili el Sant Pablo Valdeluz i esperar que l'Atlètic derroti les Donostiarres a Can Sales. Les semifinals femenines es jugaran abans que les masculines, a les 11 del matí i a la 1 de la tarda, i la final tindrà lloc diumenge a les 11 del matí. També serà l'últim partit de la competició regular a la Divisió d'Honor de Waterpolo. En categoria masculina, el Club Natació Terrassa rep el Mataró en l'objectiu de conservar el lideratge i així gaudir d'avantatges en el play-off. En categoria femenina, el Natació vol acomiadar-se de la Lliga amb una victòria davant del Dos Hermanes. Aquest dissabte acaba la fase regular de la Divisió d'Honor de Waterpolo. En categoria masculina hi ha molt en joc, per això la Federació Espanyola de Natació ha unificat els horaris dels partits com sols habitual i tots es jugaran a les 6 de la tarda. El líder de la competició, el Club Natació Terrassa, juga a casa. Els de Dani Nart reben el Club Natació Mataró, un equip que encara no té assegurada la seva participació als play-offs pel títol. Els del Maresme són setens, però amb només 2 punts més que Catalunya i Sant Andreu, que també hi opten. Una victòria dels agarencs els asseguraria la primera plaça i tenir així un millor creuament als quarts de final, eliminatòria que començarà el 5 de maig al millor de 3 partits. En canvi, un empat o una derrota de la Natació permetria a l'Atlètic Barceloneta alçar-se amb el primer lloc, sempre i quan guanyi a domicili el tercer classificat, el Club Natació Sabadell.
També hi haurà horari unificat a la divisió d'honor femenina, a excepció del Club Natació Sabadell Madrid Moscardó, per la participació de les de Nani Guiu a la Final Four de l'Eurolliga. Tots els partits es juguen dissabte a 4:45 de la tarda. El Club Natació Terrassa rep a l'àrea olímpica el Dos Hermanas de Sevilla, amb l'únic al·licient de conservar el sisè lloc. Li val l'empat, el mateix per a les andaluses, si volen evitar la promoció de descens. Serà aquest un partit molt especial per a Maria Cifuentes, que es retira després de 12 anys vinculada al primer equip. L'escuderia Motor Atlètic Terrassa Hockey Club organitza aquest diumenge una nova edició, la 38a, del Rally de Motos Històriques, una cita marcada en el calendari pels aficionats i posseïdors d'aquestes relíquies de dues rodes. La sortida serà, com sempre, des de Can Sales a partir de les 9 del matí. Les motos, dividides en 7 categories, segons la data de fabricació, recorreran una distància de 100 quilòmetres, 34 dels quals cronometrats. La caravana de pilots anirà fins a Navarcles, Monistrol de Calders, fins a arribar a Matadepera, on s'exhibiran les motocicletes i es lliuraran els premis en cada categoria. Veurem com va aquest rally. És una cita anual i jo crec que a les persones que li agraden el motor i les persones que li agraden veure aquestes joies de dues rodes, Laura, és un temps... Gaudiran. Jo crec que gaudiran i, a més, si acompanya el temps, que esperem que sigui així, doncs podran veure des de Can Sales, enfilant cap a la carretera que va per les Pedritxes, Talamanca, Mura, etc. Doncs per allà aniran una miqueta les motos. I dilluns t'aportaré el resum de tot el que ha donat de si aquest cap de setmana. A futbol, hoquei, herba... I waterpolo, entre d'altres coses. S'acaba perfilant aquesta divisió d'honor. I tant. Gràcies, Joan. Laura, bon cap de setmana. Que vagi molt bé. Fins dilluns. Adéu. Adéu. Aquest cap de setmana el Vapor Gran s'omplirà de música i titelles amb la primera edició del Festival Didò, organitzat pel Centre d'Estudis Musicals i Amics de la Música, el CEM, juntament amb l'Ajuntament. Aquesta tarda s'ha donat el tret de sortida al certamen amb la inauguració d'una exposició i un espectacle a càrrec dels alumnes del CEM. L'acte ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Durant la inauguració s'ha ofert un obsequi a la regidora convergent, Mariona Vigués, familiar del titellaire Ezequiel Vigués i Mauri, de qui el festival pren el seu nom artístic, Didò. El certamen ret homenatge a aquest terrassenc, considerat com un dels titellaires més populars de Catalunya, amb una exposició al foyer del Centre de les Arts al Vapor Gran. La mostra recorda la vida i obra d'Ezequiel Vigués. Fins diumenge al migdia, el Vapor Gran acollirà diferents espectacles, tallers i cercaviles entorn al món titellaire i musical. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest matí de divendres una nova edició dels Jocs Florals i concurs de punts de llibre del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de la Fundació Prodis. L'acte formava part del programa del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral. Enguany ha tingut un caràcter més especial que en edicions anteriors, ja que s'ha reunit un jurat que ha determinat quines són les millors obres presentades: poemes escrits en forma de llenguatge pictogràfic o en punt de llibre. El jurat ha estat format, entre d'altres, per la síndica de Terrassa, Isabel Marquès, i el director de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa, Òscar Periques. I marxem ara cap a un altre centre cívic de la ciutat, en aquest cas la Valia Estranger, que va acollir ahir l'acte de lliurament de premis del programa cultural del curs 2014-2015 que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. En aquesta edició del certamen hi han participat 21 centres d'ensenyament de tot el nostre àmbit, presentant un total de 1.396 dibuixos, 556 mascotes, 73 còmics, 609 redaccions i 124 fotografies. Tots els treballs presentats han tingut com a lema comú el fair play i els valors a la graderia en el món de l'esport. Com cada any per Sant Jordi, els Minyons i els Castellers de Terrassa han actuat aquest dia tan assenyalat. La plaça Vella ha acollit l'actuació que ha servit per posar el punt final a la diada. Els Malves han obert la jornada plantant un 2 de 8 amb folre que han descarregat amb un bon treball del tronc i el folre. Es tracta del tercer que completen aquesta temporada.
En la segona ronda han optat per una construcció inèdita, el 4 de 8 en pilar, i per tancar les rondes han acabat amb el 7 de 8. Per la seva banda, els castellers han plantat a plaça castells de 7. Han donat el tret de sortida a l'actuació amb un 5 de 7. A la segona ronda, els blau turquesa han pogut carregar el 4 de 7 i a la tercera han fet el 3 de 7. Les dues colles s'han acomiadat amb dos pilars, un pilar de 7 amb folre pels malves i un pilar de 5 pels castellers. La Biblioteca del Districte 4 celebra aquest any el 8è aniversari de la seva entrada en funcionament. Per celebrar-ho, ha organitzat una sèrie d'activitats per a infants i adults que s'han dut a terme al llarg de tota aquesta setmana. Tallers infantils, sessions d'hores del conte i concerts han format part del programa. Precisament dimecres al vespre i com a prèvia a la festivitat de Sant Jordi, l'equipament municipal ha acollit un concert a càrrec de la formació Quartet de les Bruixes. En solitari o en diferents formacions, els músics han ofert un concert als assistents en un espai on normalment hi predomina el silenci. La proposta estava organitzada amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música i Conservatori de Terrassa. Doncs marxem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube a Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i esperem que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns, que vagi molt bé.